Els planetes de Gustav Holst és una suite musical formada de 7 moviments i composta entre els anys 1914 i 1917. Es va inspirar principalment en l'astrologia, però també en la situació social del seu temps, ja que el seu primer moviment, Mart, el portador de la guerra, va ser una premonició de la Primera Guerra Mundial, que començaria tot just uns dies després, el 28 de juliol del 1914. Gustav Holst va néixer a les 4:24 p.m. del 21 de setembre de 1874 a Cheltenham, una ciutat anglesa a prop de Bristol. El seu nom originalment era Gustavus Theodore von Holst, però se'l va canviar el 1918 a Gustav Holst per evitar el sentiment antialemany que hi havia a Anglaterra durant la Primera Guerra Mundial. El seu pare, Adolf von Holst, era un organista i professor de música, i la seva mare, Clara von Holst, era una pianista i cantant que va morir quan Gustav tenia només 8 anys. La seva família tenia ascendència sueca, lituana i russa, i el seu besavi, Matthias Holst, també era pianista i arpista. I la filla de Holst, Imogena, va ser compositora, directora i escriptora. La tradició familiar va acabar aquí perquè no van haver-hi més descendents. L'any 1882, Gustav va quedar molt afectat per la mort de la seva mare i va dedicar-li algunes de les seves obres, com la cançó d'Evening Watch. Es tracta d'un poema de Henry Vaughan, un poeta anglès del segle XVII que Holst va posar música per a tenor, contralt i cor a capella l'any 1924. La cançó expressa un diàleg entre el cos i l'ànima sobre la mort i la vida eterna. Gustav va començar a estudiar piano amb els seus pares, però va haver de deixar-lo per un problema nerviós que afectava la seva mà dreta. També havia tocat el violí. Va aprendre a tocar el trombó, que es va convertir en el seu instrument principal, i va entrar al Royal College of Music de Londres amb una beca. Allà va conèixer a Ralph Waldo Williams, famós compositor amb qui va iniciar una amistat que duraria tota la vida. Per guanyar-se la vida, Gustav va treballar com a intèrpret de trombó en una orquestra anomenada White Viennese Band. També va treballar com a professor de música i director de cor en diferents escoles i institucions, com la St. Paul's Girls' School o el Morley College de Londres. Holst es va interessar pel socialisme, el vegetarianisme, el misticisme i l'espiritualitat hindú. Va llegir textos sagrats com el Rig Veda i el Mahabharata i va aprendre sànscrit bàsic per poder-los traduir. Aquestes influències es reflecteixen en algunes de les seves obres, com Sita, Savitri o himnes del Rig Veda. Com a compositor, va experimentar amb diferents estils i gèneres musicals. Va escriure obres per a orquestra, cor, cambra i piano. La seva obra més famosa és Els planetes, i altres obres destacades són In the Bleak Midwinter, Hammersmith o Edgone-Head. Gustav va patir diversos problemes de salut al llarg de la seva vida. Va tenir una úlcera d'estómac que li va causar dolors crònics i una neuritis que li va debilitar el braç dret. També va tenir problemes cardíacs, que li van provocar la mort el 1934, als 59 anys, i va ser enterrat a la catedral de Chichester. Gustav Holst és considerat un dels grans compositors britànics del segle XX. La seva música té un caràcter original i innovador,
que combina elements de la música clàssica occidental del moment amb influències orientals i folclòriques. El seu llegat ha influït en altres compositors com Benjamin Britten, que va ser alumne d'Imogen Holst, i també en altres àmbits com en el cinema. De fet, la Fundació Holst va demandar al compositor Hans Zimmer per la banda sonora de Gladiator. Va ser al 2006, 6 anys després de l'estrena de la pel·lícula. La demanda no va prosperar. Holst descriu Marc com un exèrcit implacable, que arrasa sense cap pietat. Així sona Marc de Holst. I així la banda sonora de Gladiator. Tot i que no és una transcripció literal, costa pensar que no sentim Mart en aquesta banda sonora. Holst va voler reflectir el caràcter i la influència dels 7 planetes sobre els éssers humans, no pas les seves característiques físiques o astronòmiques. Així, Mart representa la violència i l'agressivitat, Venus la pau i l'amor, Mercuri la intel·ligència i la comunicació, Júpiter la joia i l'optimisme, Saturn el temps i el destí, Urà el canvi i la rebeldia, i Neptú el misteri i l'espiritualitat. Holst va viatjar a Mallorca el 1914, on va entrar en contacte amb un grup d'artistes anglesos que s'aficionaven a observar el firmament. Allà va aprofundir en un tema que l'apassionava, l'astrologia, que complementava les seves creences teosòfiques i místiques. Aquesta experiència va inspirar la seva obra més famosa, Els planetes, una suite orquestral en la qual cada moviment representa un planeta o la seva deïtat mitològica corresponent. Així, va combinar elements de la música clàssica occidental amb influències orientals i folclòriques, com ara modes exòtics, ritmes irregulars o instruments que eren poc habituals. A Holst se li va acudir la idea dels planetes entre el 1912 i el 1913, i Mart finalment es va esbossar a l'estiu del 1914, abans del començament de la Primera Guerra Mundial. El van seguir Venus i Júpiter, i el 1915 van aparèixer Saturn, Urà i Neptú. Mercuri va arribar el 1916 i la partitura completa es va compondre el 1917. La major part de l'orquestració es va fer durant els caps de setmana a la casa familiar que tenien al camp, a Chatsted, comtat d'Essex. Holst va suposar que les necessitats orquestrals eren exagerades per a fer-ne una representació en temps de guerra, ja que la peça requereix de 4 flautes, 2 flautins doblats i una flauta baixa doblada, 3 clarinets en si bemoll o en la, clarinet baix, 3 oboès, un oboè baix doblat, corn anglès, 3 fagots, contrafagot, 6 trompes, 4 trompetes, 3 trombons, tuba tenor, tuba baixa, percussió per a 3, amb campanes, glockenspiel, xilòfon, gong, tambor, 6 timbals per a 2 intèrprets, celesta, bombo, 2 arpes, orgue, totes les cordes, contrabaix de 5 cordes i, per descomptat, el cor de dones. En total, serien 100 músics a l'escenari. Però per sort, el setembre de 1918, el generós músic i amic Balfour Gardiner va contractar la sala Queen's Hall, la Queen's Hall Orchestra i el jove director Adrian Boult per a fer una interpretació de l'obra, només per invitació. El 29 de setembre va tenir lloc un únic assaig de menys de 2 hores, seguit de l'actuació després d'un descans de 20 minuts. Aquell diumenge tenien disponible únicament la sala de 10:30 a 13:30.
Adrian Bolt comenta que tot i el temps superajustat, va ser un afer relativament íntim, al qual van assistir uns 250 convidats. Però Holst va considerar que era l'estrena pública i, com a anècdota, va escriure a la còpia de la partitura de Bolt. Aquesta còpia és propietat d'Adrian Bolt, qui va fer que els planetes brillessin en públic i, per tant, es va guanyar l'agraïment de Gustav Holst. Tot i el temps d'assaig bosament limitat, va ser un èxit, i no només per al públic convidat. A Imogen Holst li van dir que mentre sonava el moviment Júpiter, les assistentes que treballaven als passadissos en aquell moment van deixar els seus raspalls i van començar a ballar. Van seguir 4 representacions parcials el 1919 i 1920, i no es va representar completa fins a la primera representació pública, que va ser el 15 de novembre de 1920, amb la London Symphony Orchestra. Imogen Holst va recordar que el seu pare odiava les interpretacions incompletes dels planetes. No li agradava especialment haver d'acabar amb Júpiter per fer un final feliç, perquè, com ell mateix deia, en el món real, el final no és gens feliç. La primera actuació completa dirigida pel mateix compositor va ser el 13 d'octubre de 1923, amb la Queen's Hall Orchestra. L'aparent desordre en la presentació dels planetes no va ser un capritxi de Holst. Com he dit al principi, atès que té en compte també alguns criteris de contrast i impacte musical, l'ordre de presentació no és l'astronòmic, sinó l'astrològic, on la casa 1 està regida per Mart, casa 2 per Venus, casa 3 per Mercuri, etc. La intenció del compositor fou generar un impacte emocional en l'espectador, amb una sèrie d'imatges d'estats d'ànim simbolitzant l'experiència de la vida des de la joventut fins a la vellesa. En l'article de premsa publicat el 22 de març de 1927 pel crític musical Raymond Head, Holst admet després d'uns anys que la suite tracta de les 7 influències del destí i dels 7 components del nostre esperit. En el següent apartat, explicaré algunes característiques tècniques i musicals dels moviments de la suite. Tots els exemples musicals i la major part de la música que sona en aquest documental està realitzada amb l'arranjament que he creat dels planetes de Holst per a petita orquestra. Si voleu conèixer i escoltar la meva versió dels planetes, així com la creació de l'arranjament, reptes i solucions a les quals em vaig afrontar per a poder transmetre el mateix caràcter i significat que volia el compositor, podeu accedir a la web artistics.cat/Holst. Mart, el portador de la guerra. Mart és un moviment molt bèl·lic i agressiu, amb un ritme marcial i una dissonància anomenada tritó o diàbolus in música. El tempo de 5/4, l'ostinato insistent, el temps ràpid amb els tresets, la dinàmica contundent, el to menor i la tonalitat ambigua evoquen l'horror de la guerra a la perfecció. El sinistre motiu inicial, una cinquena perfecta, seguida immediatament per una segona menor dissonant, ja ens està dient que ens esperen coses molt dolentes. Les fanfarres de tambors i trompetes remarquen el tema militarista, i l'estructura ABA' és seguida per una coda amb forts acords molt aspres. Tota l'exposició inicial, enèrgica, amb l'ostinato i repiquejar dels arcs de la corda, sembla que es vagi preparant una gran batalla, que està formada per 3 temes, i sempre amb el ritme ostinato marcial de 5/4. El primer tema és el de l'àngel destructor. Sol, re, re bemol. I és el tritó, que des de l'edat mitjana simbolitzava el diable, per la dissonància desagradable i discordant que produeix el seu so. Ara la meva versió de Holst per a petita orquestra. El segon tema és el de la dansa de la mort,
amb una sensació d'inseguretat per les hemiòlies, que generen inestabilitat, i amb les pujades i baixades cromàtiques que fan els diferents instruments que crea el temor a la lluita. El tercer tema prepara el camp de batalla, que manté aquesta inestabilitat fins a la meitat, on s'enfronten dos temes que acaben amb un destronador acord de tritó, juntament amb una segona menor per a fer un encara més esquinçador. Continua la batalla. La dansa de la mort segueix sonant i a la incertesa se li suma l'entrada del ritme marcial i, de sobte, com si es tractés d'una figura celestial, apareix el portador de la guerra, l'àngel destructor. Holst es va influenciar de compositors com Strauss, Wagner o Stravinsky, que utilitzaven sovint els instruments de vent metall per a representar poders naturals o sobrehumans. La coda finalitza amb uns acords dissonants de tritons i segones menors, interromputs irregularment per silencis i amb cada nota accentuada, una conclusió molt apropiada per representar la brutalitat i l'estupidesa de la guerra. Holst va establir que hauria de ser tocada una mica més ràpida que una marxa militar, donant-li un caràcter mecanitzat i inhumà. Venus, la portadora de la pau. Com a contrast amb el primer moviment, el segon és d'una bellesa intensa i serena. Segons Imogen Holst, és la resposta a la destrucció de Mart. Venus és el planeta de l'amor, l'harmonia i la felicitat. Holst va usar una melodia dolça i lírica, amb un acompanyament suau i delicat dels instruments de corda i de vent. El moviment té una forma ternària, amb 3 seccions diferenciades. La primera secció és més lluminosa i celestial, mentre que la segona és més fosca i terrenal. La tercera secció és una repetició de la primera, però amb algunes variacions, i el moviment acaba amb un pianissimo eteri. El solo de trompa líric que obre Venus, la portadora de la pau, ens assenyala que aquest moviment és un contrast en tots els sentits. El tempo lent, la dinàmica suau, acords ondulats, el compàs regular de 4/4, l'orquestració més delicada, per exemple arpes, celesta, glockenspiel sense metalls baixos, línies melòdiques altes flotants, l'ús del mode major i més estabilitat harmònica, proporcionen un antídot molt necessari contra la por generada pel moviment d'obertura. Venus és la figura unificadora, que posa ordre al desordre, la pacificadora. Es veu en la construcció de l'harmonia amb quartes i quintes justes, generant una harmonia que contraposa amb la tensió dels tritons usats per Mart. El segon tema, introduït pel violí sol, amb una textura d'amor i de tendresa, utilitza passatges amb quartes i quintes justes per tornar a les certeses, a la veritat, a la reunificació, a la seva crida a la pau. Aquí anirà d'un tema a l'altre creant una atmosfera de seguretat, de bellesa, que s'anirà dissolent fins al final, deixant-nos amb una sensació de pau i serenitat. Mercuri, el missatger alat. Mercuri és el missatger entre el nostre món i el món diví. Ho representa amb el seu voluble tempo vivace, textures escasses, motius arpejats esquitxats per tota l'orquestra, ús freqüent de dinàmiques suaus i l'ús provocador de l'hemiòlia. Aquest moviment representa encara un altre contrast. És la sorpresa, la lleugeresa, l'agilitat i la intel·ligència de Mercuri, el déu romà del comerç i dels viatgers. Holst va utilitzar un ritme ràpid i sincopat,
amb unes figuracions brillants dels instruments de vent i de percussió. El compàs és de 6/8, que contraposa amb un compàs intern de 4/8. Les tonalitats que utilitza també són molt contraposades, mi major i si bemol major, i estan a distància de tritó. Holst també fa ús de la bitonalitat per a aquest moviment, però a diferència de Mart, allò que era brutalitat i agressivitat es transforma en lleugeresa i sensació de no fixació en una tonalitat determinada. El moviment té una forma rondó, amb una secció principal que es repeteix alternant-se amb altres seccions secundàries. El tema principal a l'inici és fugat i volàtil, el missatger alat. La secció principal és més animada i juganera, mentre que les seccions secundàries són més tranquil·les i reflexives. El segon tema està representat per les campanetes, l'arribada del missatger. I el tercer tema representa el pensament, des de l'aparició de la idea en les melodies més agudes amb el violí fins que es va solidificant amb el pensament. La secció central arriba a un clímax fortíssimo, abans de desaparèixer. Després, torna una reexposició més elaborada, unint i entrellaçant els diferents temes exposats, per portar-nos a un final pianíssimo de pizzicatos i amb un mi harmònic dels primers violins. El missatger ha marxat volant i ha desaparegut del nostre horitzó. Júpiter, el portador de l'alegria. Júpiter vol representar la flor de la vida, la joia, l'optimisme i la generositat del déu romà del cel i del tro. Holst va utilitzar una melodia exuberant i triomfal, amb un acompanyament elaborat i variat dels instruments de corda, de vent i de metall. El moviment té una forma sonata. L'exposició presenta dos temes contrastants. El primer és més festiu i vigorós, mentre que el segon és més dolç i emotiu. El desenvolupament explora els dos temes amb diferents combinacions i modulacions. La recapitulació recupera els dos temes amb algunes variacions i el moviment acaba amb una coda espectacular. A diferència de gairebé tota la resta dels planetes, Júpiter està ple de motius i temes memorables. L'insistent moviment d'estaccato de semicorxera dels violins inicia amb un enèrgic allegro giocoso en compàs de 2/4. Els vents entren amb un tema exuberant que s'eleva triomfalment, i com carreres una rere l'altra van apareixent nous motius repartits per tota l'orquestra. Júpiter també té una estructura formal ABA', però aquesta vegada amb una secció B molt interessant. Holst volia que fos animat, esperançador i alegre, i va tenir molt d'èxit. El tempo disminueix a maestoso, el compàs canvia a temps de 3/4 i la tonalitat es transforma de do major a mi bemol major, donant-li un aire cerimonial. Es presenta com un coral, i cada frase, acuradament elaborada, es construeix lenta i va pujant fins a 3 octaves, per ampliar la seva majestuositat. Aquest tema representa la saviesa i la noblesa de pensaments. Per tornar a la reexposició, acaba la secció amb una barreja de la tònica mi bemol i la dominant si bemol, en una sonoritat dissonant a si bemol mi bemol fa, seguida d'una transició de transformació tonal amb algunes enharmonitzacions, per tornar al tema principal. Com a observació, els 7 moviments de l'obra
es poden veure com una doble sinfonia superposada, dels moviments 1 al 4 i del 4 al 7. En aquest esquema, Venus i Saturn actuarien de moviments lents, mentre que Mercuri i Urà tindrien la posició ràpida de l'esquerzo, i el tema de Júpiter estaria en aquesta part central de l'obra, que és l'himne I Vow to Thee, My Country. Saturn, el portador de la bellesa. Saturn representa la lentitud, la gravetat i la saviesa de Saturn, el déu romà del temps i de l'agricultura. Holst va utilitzar una melodia simple i austera, amb un acompanyament lent i un inici pesant dels instruments de corda greu. Aquest moviment era el favorit de Holst. Segons Imogen Holst, el seu pare tenia molta admiració pel número d'or, la proporció àurea, i Saturn es troba en aquest punt de l'obra. El moviment té una forma arquitectònica amb seccions que formen un arc simètric de ABCD CBA. Aquesta forma també serà anomenada estructura en forma de campana. Es basa en la repetició en ordre invers de tots o quasi tots els temes musicals amb una part central. I les seccions no tenen per què repetir-se de forma exacta, sempre que s'usi la major part del material temàtic, com és el cas. La primera secció és més freda i distant, amb el seu tempo lent, notes sincopades, dinàmica suau, textura fina i alternança majestuosa d'acords de quarta i de tritó, com una boirina que avança lenta i inexorable al pas del temps. La segona secció és més càlida i propera. L'entrada del vent metall, al poco animato, genera finalment una melodia concreta i amb els pizzicatos de la corda es dona una sensació de moviment, però sempre amb aquest caràcter estàtic, com l'oscil·lació del pèndol del rellotge, el del pas del temps, i que serà el leitmotiv de tot el moviment. La tercera secció ens porta al clímax, amb moments molt sorollosos. Tornen a aparèixer els acords dissonants i de tritó, que ens recorda una mica Mart, i apareixen els vents metalls, una altra vegada com a representació de la força divina. Ningú pot escapar del destí que el déu Saturn imposa. Juntament amb el fortíssimo dramàtic de tota l'orquestra, la part central representa la força del destí i les campanes, el temps, l'inalterable rellotge còsmic. Saturn no només és portador de la bellesa, sinó també d'una visió de la mateixa realització personal, i per això, tot i les dificultats del constant pas del temps, les següents seccions, la recapitulació, té unes variacions molt profundes en representació a una vida que se sent completa. El pèndol ja no està a contratemps, les quartes i el tritó de tot l'inici del moviment s'han convertit en terceres majors, acords complets de quinta justa i sèptimes per crear una textura que sona angelical, amb les arpes creant textures celestials i on ara el temps ja no està imposat, sinó que flueix en totes les direccions, fins al morendo final del moviment. Urà, el mag. Urà és el planeta que representa la incertesa, la sorpresa i la fantasia, el déu grec del cel i dels astres, el mag que maneja les forces invisibles. I Holst aquí també fa de mag, manejant les forces invisibles de la música. Incorpora la seva firma musical en les 4 primeres notes dels metalls, sol, mi bemol, la, si.
Va utilitzar un ritme irregular i canviant, amb uns efectes sorprenents dels instruments de vent i de percussió. El moviment té una secció principal, el tema, que es repeteix alternant-se amb altres seccions secundàries, sempre sorprenents. Aquest moviment està inspirat clarament amb l'Aprenent de Bruixot de Paul Dukas, compost el 1897. Després que els metalls engeguen els acords marcats per fermates, comença un tema més còmic i caòtic, que ens recorda l'obra de Dukas. Ens podríem imaginar una mica com si es tractés de la pel·lícula Fantasia de Disney, on un mag fa encanteris i tots els objectes inanimats que hi ha al seu voltant prenen vida i al final tot s'acaba descontrolant una mica. És molt bonic perquè quan es comença a animar la cosa, realitza enharmonitzacions en la melodia, com si el mag estigués combinant diferents elements amb aquesta contraposició, i la percussió, amb els plats i la pandereta, com si de la barreja de pocions a l'olla cada una generés diferents explosions de colors. Sembla que el mag ha aconseguit el seu objectiu. El xiulet descendent dels vents ens indica que la poció ha fet efecte. Comença una marxa militar on combina tota la màgia temàtica del compositor. Erràtic i excèntric, com una mena de mag boig, combina compassos de 6/4 amb 9/4 i xiulets esporàdics del pícolo. La dinàmica creix i retrocedeix, en un espectacle de plats com focs artificials, fins al glissando de l'orgue. La llarga coda a compàs binari de 4/4 comença amb un diminuendo per a tota l'orquestra, i l'arpa ens recorda el tema musical de Gustav Holst 2 vegades. L'excentricitat i la sorpresa torna a aparèixer amb un fortissimo que es dilueix per donar-nos una última vegada el seu tema i preparar la transició perfecta a l'últim planeta de la suite, Neptú. Neptú, el místic. Aquest moviment representa la subtilesa, la profunditat i el misteri de Neptú, el déu romà del mar i dels oceans. Gustav va utilitzar una melodia etèria i evanescent, amb un acompanyament suau i vaporós dels instruments de corda i de vent. El moviment té una forma lliure, sense una estructura definida. Al final del moviment, s'uneix a l'orquestra un cor femení sense text, que crea una sensació de llunyania i infinitud. Parlant de l'estructura musical, el moviment torna a compàs de 5/4, tal com estàvem a l'inici dels planetes. Però ara el tempo és errant, la dinàmica és constantment en pianissimo amb l'entrada de les flautes, on es van sumant els altres instruments. Apareix l'arpa que comença a generar un so com si es tractés d'una filadora. Els instruments de corda acompanyen aquesta atmosfera amb sextets i trèmolos, acompanyats per notes ascendents i descendents de la celesta. A ells s'hi uneixen lentament altres instruments, creant una textura harmònica misteriosa que dura pràcticament tot el moviment. Aquest no és un moviment de melodies, sinó més aviat de textures esgarrifoses i lluents, filigranes arpejades contra acords sostinguts, violins tocant trèmolo sul punticello. Carreres cromàtiques, gestos ràpids ascendents i descendents, glissandos o trinos en els timbals i la pandereta. La dinàmica és sempre suau, pianissimo en tot moment. L'objectiu és sempre crear aquesta atmosfera misteriosa. La textura musical es va espessint amb l'addició d'instruments, però també amb la rapidesa de les subdivisions rítmiques i els ritmes constants creuats. Per exemple, la celesta fa la divisió de la negra en 14, contra les cordes que en fan 12 per cada temps. Estan succeint tantes coses
que en un sol compàs pot ocupar una pàgina sencera de la partitura orquestral. Totes aquestes deformacions i dissolucions podria expressar la dissolució de la vida i la desencarnació de l'esperit. Després, tot això desapareix amb el canvi a l'allegretto. S'inicia un nou motiu més amable, que escoltarem després cantat pel cor, però per començar, sona un sol, mantingut molt llarg de les sopranos, abans del tema principal del cor, que s'acabarà dissolent a l'essència, al silenci absolut, com un reflex del final de la vida i la dissolució de l'esperit amb l'infinit. El compositor va donar indicacions precises per a aquest final. El cor s'ha d'ubicar en una habitació contigua, la porta de la qual ha de romandre oberta fins a l'últim compàs de la peça, moment en què es tancarà lentament i silenciosament, i aquest últim compàs ha de mantenir-se fins que el so es perdi de lluny, i en paraules de la seva filla Imogena, fins que la imaginació no percep diferència entre el so i el silenci. Holst solia fer assajar això una vegada i una altra i les cantants s'havien de treure les sabates per no fer gens de soroll. Com a conclusió, podem veure que la música de Holst es relaciona amb el seu caràcter personal de diverses maneres. Per una banda, es pot dir que reflecteix la seva personalitat introvertida, sensible i inquieta, que el va portar a buscar noves formes d'expressió musical i a interessar-se per temes com l'astrologia, la mitologia, el folklore i les cultures orientals. Per altra banda, es pot dir que també reflecteix la seva vocació pedagògica, social i humanista, que el va portar a dedicar-se a l'ensenyament musical, a participar en projectes comunitaris i a criticar la guerra i la injustícia. Així doncs, es pot afirmar que la música de Holst és el resultat de la seva experiència vital, dels seus coneixements musicals i dels seus ideals personals. La seva música és original, variada i profunda, i mostra tant la seva capacitat creativa com la seva preocupació pel món. Altres compositors com Scriabin, Sibelius o Alban Berg i artistes com Kandinsky o Klee també van seguir corrents esotèriques i místiques d'aquella època, creant noves formes artístiques on la representació espiritual de l'ànima es converteix en el centre de l'obra d'art, com a part indivisible del ser amb el cosmos. Jo, igual que Holst, vaig estar entre 2 i 3 anys per a fer aquest arranjament, a la casa de camp on he viscut sempre. Vaig voler seguir l'ordre de Holst, començant per Mart, Venus i Júpiter, després Saturn, Urà i Neptú i, per acabar, Mercuri. En termes generals, he intentat identificar-me en tot moment amb l'autor i la seva obra. Abans de començar, vaig voler explorar les relacions més transcendents per a comprendre els motius musicals dins de l'obra i conèixer els factors que van inspirar Holst per a composar-la. D'aquesta manera, he intentat preservar la seva essència, contemplant en tot moment els sons i les textures musicals més representatives i simbòliques de la suite dels planetes, per tal de mantenir intacte l'esperit i la sonoritat original que ens volia transmetre el compositor. Per altra banda, l'arranjament musical està pensat en un format per a orquestra de cambra o petita orquestra. La reducció orquestral, que passa dels originalment 100 instrumentistes a només 23, permet mostrar aquesta majestuosa obra en espais i per a públics que d'altra manera no hi podrien accedir. El documental i l'arranjament han estat creats en el marc del 150è aniversari del compositor.